A l'últim quart del segle XIX varen aparèixer noves maneres de plantejar-se l'art occidental. Es caracteritzaren per una voluntat de trencament tècnic o conceptual amb l'acadèmia. Els artistes comencen a mostrar la seva empremta fent propostes més personals. Aquestes noves escoles varen rebre noms diversos: impressionisme, simbolisme, neoimpressionisme, postimpressionisme. A Catalunya, els artistes plàstics que se sentiren atrets per seguir camins semblants es van anomenar modernistes. En el conjunt de la sala trobem noms de primer ordre. A mà esquerra, Isidre Nonell, Joan Brull, Joaquim Mir i Marià Pi de la Serra. I a la dreta, Ramon Casas, Darío de Regoyos i Francesc Gimeno. Les coves de Mallorca es considera l'obra més rellevant d'aquesta sala. És un fragment de decoració mural que Joaquim Mir va fer per al menjador de la casa del seu oncle, la casa Trinxet. Quan la casa es va enderrocar l'any 1969, la família va recollir les pintures, les va fragmentar i les va posar al mercat.